Nosaltres desobeirem sense por. Desobeirem tota persecució judicial antidemocràtica. A nosaltres, a Vic, ens persegueixen els tribunals espanyols il·legítims per dir allò que ens ha portat a les institucions. Que desobeirem sense por lleis injustes i obeirem la voluntat popular. Som el primer de molts casos que vindran. Hi ha 280 ajuntaments als que s'ha requerit documentació. Nosaltres entenem que això només és un començament. Apel·lem a la desobediència. Aquest és un atac que no és només contra independentistes, és un atac sobretot contra tota persona que estigui a favor del dret a decidir, que estigui a favor de la democràcia. En aquest sentit, entenem que per exercir el nostre dret legítim a decidir, se'ns ha de garantir el dret també a desobeir. És per això mateix que apel·lem a tota la societat, a les organitzacions, entitats i col·lectius que estiguin a favor del dret a decidir, que estiguin a favor de la democràcia, que es solidaritzin amb tots els càrrecs públics que decideixin desobeir. En aquest mateix sentit, també apel·lem a les institucions catalanes perquè donin tot el recolzament possible a tots els càrrecs públics que decideixin desobeir. Entenem que tenim dret a desobeir i que cal que es garanteixi que el puguem exercir, perquè sense desobediència no hi haurà independència. Desobeirem sense por.